Cada 20 de gener, la Pobla de Vallbona es vesteix de tradició i devoció. Els carrers s'omplin del veïnatge que camina conjuntament, amb unitat per la fe de Sant Sebastià, el nostre patró. Se senten traques i trets, se sent el ritme, segles d'història que encara viu a cada gest, a cada mirada. La festivitat és cultura, memòria i celebració. Tot preparat amb detall, les famílies recorden velles històries i la joventut aprèn a viure la tradició amb orgull. Cada traca, cada acte, cada gest és un testimoni que aquesta festa continua viva i que la Pobla batega amb el seu sant com a cor d'història i d'identitat. Els meus pares, anem a supondre que jo el que recordo és 6, 7 o 8 anys, entonces estàvem el dia 20 de gener, en un fred que fa molt de fred. Tenien la costum de vestir els xiquets corregent. Jo tenia un germà i anàvem els dos. I quan ja estàvem els xiquets vestits, pues, va, que si n'anem a l'eixida de Sant Sebastià. Vinga, afanyeu-se. Era ja una nerviosa i una cosa, i en seguida començaven a sonar les campanes i ja no se podien contindre, tots corregent a l'encontre en la plaça. Per allí està la iglesia propet i per allí anava a passar el sant. Però el que més m'impactava quan la gent estava allí, sentir les campanes, la música, els clavaris que anaven a replegar al sant. Quan ja ix de la iglesia, claro, hasta que no està al mig de la plaça, al carrer, no el veus. Entonces jo, en 7 o 8 anys, que és el que jo més recorde, veure a totes les persones més o menys majors, a ma mare, la llagrimeta en els ulls. El que jo he viscut, ho he comprès quan ha sigut major. Quan ja no he tingut els pares, quan tens problemes, quan no tens salut, entonces ahí està la llagrimeta. Soc nascut a la Pobla, ja me conegueu tots, i soc un entusiasta de la festa de Sant Sebastià. Entre tot, perquè a mi m'agrada molt la traca, m'agraden molt els focs, i la festa de Sant Sebastià sempre ha sigut una festa de traques, de tirs, de trons, i des de molt xicotet jo ja anava darrere de tot el moviment este. Tenim constància des del segle XV de l'existència de les claveries i de que ja es feia l'honorada a Sant Sebastià, però es feia per part de la milícia militar. Posteriorment, després de la batalla d'Almansa, amb la pèrdua dels furs i la prohibició de la milícia, ja és quan passa a la gent que té armes en casa. Era l'única forma de mantindre, i a partir d'ahir és quan entren els caçadors, i són els caçadors els que se fan càrrec de seguir rendint-li homenatge a Sant Sebastià. És molt peculiar, és una festa molt particular que jo pense que no existís en cap poble més de la Comunitat Valenciana, i és una sort tindre-ho així en la Pobla, i també és una part fundamental dels joves mantenir aquesta tradició, mantenir aquesta cultura que tenim de poble i cuidar la festa. És un poc aquesta senya d'identitat que a tots els poblans ens agrada contar cada vegada que se fica un a parlar de lo que és molt propi identitari seu. Al final fem coses molt diferents a lo que fan en altres llocs i moltes vegades quan ho contem és difícil que ens creguen, però convidem a la gent a que participi i que veja que és la realitat i que ens fa orgullosament únics respecte als nostres pobles veïns. Sant Sebastià uneix el municipi en un instant que transcendeix generacions. Ens recorda qui som, ens convida a compartir la joia, la devoció i la força del nostre poble. Jo, pels temps que estem, diria que la emoció de Sant Sebastià està perdurant. Ahí està Sant Sebastià. I la iglesia i les processons a 3 graus, la gent va. A 3 graus, enrotllats en les seues bufandes i tot, després esperes el castell i després esperes també entrar a l'església, que ja s'amaga el sant, i allí s'omple la iglesia a tope i són les vives i són les emocions. Esta festa jo crec que no va perdre mai la tradició i té futur. La Pobla és un poble amb molta devoció per Sant Sebastià
Per tant, n'hi ha gent que no és caçadora i sols li tira a Sant Sebastià per la devoció que li té. És molt guai perquè també són moments de retrobament, perquè hi ha persones que una vegada acabes es veus molt poc i quan hi ha quintos o eres quinto hi ha alguna que és per a tu, per a la teua edat, per a del teu grup, pues sempre hi ha aquests retrobaments i aquests moments que són de reencontre i que al final també són molt bonicos. La clau de l'èxit és que és nostre i com a algo que tinguem molt cuidat i molt mirat, ningú està dispost a deixar-ho perdre. A pesar de que puguen haver dificultats en els moments que siguen, que han eixit de restriccions i normatives que ho compliquen, la gent ha tingut la voluntat de que això no decaiga en l'oblit, perquè moltes vegades se parla de lo que jo feia el dia de Sant Sebastià, quantes caixes de cartutxos podia disparar o si el meu fill ha participat en mi. És un poc aquesta voluntat de que la pobla té molt clar el que vol ser i el que n'hi ha que aconseguir és permetre que ho siga. Com cada any, la festivitat de Sant Sebastià ens recorda que la nostra història continua viva gràcies a totes les persones que la mantenen. La Pobla de Vallbona és més que un municipi, és una població que camina unida, que celebra i que es reconeix en cada tradició compartida. Dir, bueno, ara han canviat els temps o anem a deixar-ho apartat. No, no se té que deixar apartat mentre els sentiments estiguen dins de tu. Jo, quan era jove, érem menys els que participaven, perquè era tot no dic tancat, era tot més de persones majors. I ara, per el temps, hem anat donant pas a la gent jove i la gent jove és la que té que fer la festa. El desig és de que la festa continuï per sempre, que la gent no desfallesca, que la gent jove s'anime, que s'agrupe, igual té en la claveria que siga, en la que tinga amics, en la que tinga família. Lo bonico és ir participar en tot això. Quan jo era xicoteta, així en la Pobla es disparava en foc real. O sigui, eren cartutxos real, era munició real. Des d'aproximadament, si no m'equivoco, són 10 anys, canviaren de foc real a munició de fogueo. Actualment tirem serraura i està tot molt més controlat. És un sant molt miraculós. Així en la Pobla ens va salvar de la peste en su moment i des d'ahir se va fer sant. I és la devoció que li té cada un. Molta gent li demana coses a Sant Sebastià, en la fe, en tot, i s'han complit. De fet, hi ha testimonis de gent que li demana coses a Sant Sebastià, més personals, menys personals, però que després s'han complit. I també està la promesa que fan algunes persones de pujar descalces a la Puigà, en acció de gràcies a Sant Sebastià o per demanar-li algun favor. L'Ajuntament té clar que fa una part d'impuls, sobretot econòmic, però que a soles no podem. Necessitem que les claveries seguisquen aquest impuls i aquesta voluntat de tirar avant i d'invertir econòmicament en els seus diners, en el seu temps i en el seu sacrifici per poder fer-la de la forma que a tots ens agradaria que siga. Per tant, nosaltres pensem que aquesta protecció i aquest reconeixement pot impulsar la festa i a més pot impulsar a la nostra gent, que segur que farà que continuï la festa avant i garantirà la transmissió a les següents generacions, que és lo important, és cuidar el patrimoni per transmetre-lo als següents, i això és el que dia de que n'hi ha que aunar la part lúdica i festiva i la part ritual, religiosa i tradicional. Avui hem recorregut records, carrers i emocions. Hem vist com la fe, la cultura i la memòria col·lectiva es converteixen en un lligam que uneix generacions. Però esta festa només té sentit si continuem fent la nostra. Per això, us convidem a formar part d'esta tradició, a implicar-vos, a viure-la de prop, que cada pas, cada traca i cada gest siguin un acostum en la identitat que compartim, perquè Sant Sebastià és el cor que s'uneix i el futur de la festa està en les nostres mans.